Todos queremos tener una sonrisa bonita y una imagen atractiva. Nuestra salud oral tiene mucho que ver en ello. La sonrisa la forman los labios, la encía y los dientes, así que cualquier tratamiento que realicemos para mejorar uno de estos tres componentes nos ayudará a conseguir esa estética tan deseada. En Institut Odontològic Mediterrani dibujamos tu sonrisa. Nova jornada de vaga del sector educatiu. Avui, 9 de març, alumnes, professors, pares i mares cridats a reclamar al govern... Sobretot és en contra de la LOMCE, preferentment, i bueno, tota la qüestió de retallades i canvis en el currículum, les revàlides famoses, tot això és una mica la protesta o el repte de dir acabem amb aquestes normes, amb aquesta llei. I que es valora així des de la direcció de l'Institut Montserrat Roig de Sant Andreu de la Barca. Però aquesta és una llei bastant protestada, en la qual no s'ha tingut en compte la comunitat educativa i per tant estem molt afectats en aquest sentit i estem molt encoratjats en que s'ha de fer tota una sèrie de mesures i moviments per treure-la. La participació als instituts ha sigut massiva. Prop del 90% de mitjana dels alumnes cridats a la vaga no han assistit a classe. L'alumnat, un 91% més o menys, entre alumnat d'ESO i de batxillerat, fan vaga, avui dia 9. I de professorat és un 9%, més o menys. Però el que ha volgut assistir ho ha pogut fer sense cap tipus de problema. Doncs estem fent classe. El professor dins de la classe fa activitats, sí. Els centres, mantenint el dret a vaga del professorat, si alumnes d'alguna classe han decidit assistir-hi i el professor que els tocava per hora ha fet vaga... Què passa? Aleshores allà el que hem de fer és vigilància. Respectem el dret de vaga del professor i, per tant, la feina que podria fer aquest professor o tasques X d'aquesta assignatura no es fan. La participació a Sant Andreu de la Barca, com diem, als instituts per part de l'alumnat ha sigut massiva, no tant per part del professorat, que està per sota d'un 5% de mitjana. En quant a les escoles de primària de les 7 que hi ha a Sant Andreu de la Barca, tan sols una. Can Salvi, el 40% de l'alumnat ha secundat la vaga. Recordem que per edat era decisió dels pares i un 10% del professorat a la mateixa escola també ha decidit no anar a treballar. La resta d'escoles de primària de la població han fet classe amb tota normalitat. Els alumnes dels instituts de primer i segon d'ESO, la decisió final d'assistència era dels pares o tutors, com a primària. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.